A vostè no se li formarà mai una policia patriòtica dins del cos? Home, jo crec que una policia patriòtica, amb el que entenc, o el que, sí, si més no mediàticament, com s'ha designat el grup de... O el que es parla d'això, sí, el que és una vergonya. No, és a dir, és una vergonya, per tant no s'ha de donar en aquest cos i no s'ha de donar en cap cos de policia, perquè desprestigia totalment la policia, perquè crea una gran inseguretat davant de la ciutadania i perquè no estem per això.